Una vegada hi havia dos amics perduts pel desert, un d'arròs i un de castany. Portaven tant de temps perduts que el castany es va desesperar, va caure a terra i va dir: «No ens salvarem mai, ens morirem aquí en el desert». I el seu amic li va donar un mastegot. Davant d'aquesta situació, el noi castany es va aixecar sense dir res i va escriure a la sorra: «Avui el meu amic m'ha donat un mastegot». Després d'una estona van arribar a un oasi. Content, l'amic castany es va anar a banyar immediatament, però l'alegria no va durar tant, ja que va encallar-se amb una roca i es va començar a ofegar. Sense pensar-s'ho dos cops, l'amic gros va saltar a l'aigua i el va salvar immediatament. Un cop segurs, l'amic castany va aixecar-se i va gravar una pedra: «Avui el meu millor amic m'ha salvat la vida». L'amic gros, intrigat, va preguntar-li a l'amic castany: «Escolta, com és que apuntes cada vegada que et faig alguna cosa?» I el noi castany li va respondre: «Quan m'has fotut aquell mastegot, ho he apuntat a la sorra, perquè quan passi una miqueta de vent ja ho esborrarà. Però quan m'has salvat, ho he gravat a una roca, perquè així perdurà molt de temps. Ens hem de quedar amb els bons records i deixar que passin els dolents».